L'obra que analitzarem avui és La dona i l'ocell, de Joan Miró. El primer que farem és veure una breu fitxa tècnica sobre aquesta obra. El títol, com podem veure, és Dona i ocell. L'autor és en Joan Miró, que va néixer a Barcelona l'any 1893 i va morir a Palma de Mallorca l'any 1983. La figura va ser esculpida l'any 1983 i és de tipus escultura exempta. El material que s'ha utilitzat per emprar-la és formigó i ceràmica. Les mides són 22 metres d'alt per 5,29 metres de diàmetre. Pertany a l'estil surrealista. El tema és al·legòric i es localitza al Parc de l'Escorxador de Barcelona. Primerament, farem una breu pinzellada sobre la biografia de l'autor. Joan Miró és un dels artistes catalans contemporanis més importants i reconeguts del segle XX. L'any 1920, Miró va viatjar a París per primera vegada i va quedar impressionat per la gran vitalitat de l'avantguarda artística i la diversitat de moviments i tendències que la configuraven. Aquest impacte artístic va tenir una gran influència en la seva etapa de formació, que va culminar amb la realització de la Masia. L'any 1924 es va adherir al moviment surrealista i des d'aleshores la seva pintura va incorporar un llenguatge de signes propis, amb els quals va construir un univers simbòlic molt i molt personal. Durant la Guerra Civil Espanyola, la pintura de Joan Miró va reflectir la violència del conflicte armat. Uns anys més tard, es va instal·lar a Mallorca i es va interessar no solament per la pintura, sinó també per la ceràmica i l'escultura, camps artístics on també va desenvolupar el seu particular llenguatge iconogràfic. Ara farem una breu descripció formal sobre l'obra, que és Dona i ocell, on podem veure que és una escultura exempta de dimensions colossals. Té 3 elements sobreposats. En primer lloc, hi ha una enorme estructura vertical buidada i de formes arrodonides amb una evident aparença fàl·lica. A sobre, i en perpendicular a l'estructura vertical, hi ha un tub cilíndric lleugerament desviat respecte de l'eix central que el sosté. I finalment, una mitja lluna corona l'escultura i la completa. L'opacitat i la grisor del formigó, amb què és feta l'obra, té el contrapès d'una rica ornamentació ceràmica, de trencadís, amb tessel·les de colors primaris i secundaris, és a dir, amb groc, vermell, blau i verd. La lluentor pròpia de la ceràmica, així com els colors brillants emprats, ajuden a reflectir la llum solar. D'altra banda, tot i tractar-se d'una estructura de formigó voluminosa i de gran pes, Miró hi aporta una lleugeresa i una sensació de moviment sorprenents. Aquesta sensació l'aconsegueix gràcies al joc gravitatori, que suggereixen els elements que la coronen. A més, el fet d'estar situada sobre un estany artificial en un parc genera una visió reflectida que potencia la integració d'un espai. Quant a la temàtica, malgrat que el títol suggereix una lectura figurativa, l'obra és un exemple molt clar de l'univers iconogràfic desenvolupat per Joan Miró al llarg de la seva trajectòria. L'artista estableix una connexió entre el món masculí, representat mitjançant la forma fàl·lica de l'escultura, i l'univers femení, articulat a partir de l'enorme incisió negra vertical que suggereix el referent del sexe femení. L'escultura esdevé així un tot hermafrodític, al capdamunt de la qual s'hi situa un cilindre, que segons la interpretació d'alguns crítics podria suggerir la forma d'un nadó totalment enfaixat. Aquesta imatge de vida és coronada per un ocell, representat amb la forma de lluna en quart creixent. Amb això, Miró intenta connectar la realitat humana amb el món dels astres. La dona i l'ocell forma part d'una trilogia d'obres que Miró va regalar a la ciutat de Barcelona. L'objectiu era poder donar la benvinguda als visitants de la ciutat que hi arriben per via aèria i per terra. Aquest parc ocupa l'espai de l'antic escorxador de Barcelona, enderrocat l'any 1979, i està situat a mig camí entre l'estació de Sants i la Gran Via, portes d'entrada a la ciutat amb ferrocarril i carretera respectivament. Així doncs, podríem dir que més enllà del significat iconogràfic, l'obra mostra indirectament una funció urbana vinculada a la projecció de la ciutat com a destinació turística. Alguns models i influències que podem veure són: l'obra de Joan Miró és una de les més originals de l'art contemporani gràcies a la seva particular iconografia, inspirada en el primitivisme i a les innovacions en el camp de l'abstracció. Així, la seva aportació al surrealisme va ser probablement la més important de totes, perquè el seu delit per assolir la llibertat creativa sempre es va mantenir fidel al principi surrealista bàsic de fer prevaler l'inconscient per damunt de la raó.
Tanmateix, en la seva trajectòria, hi ha nombrosos artistes que, poc o molt, van esdevenir un important punt de referència per l'artista català. Entre ells destaquen André Masson, de qui va adquirir l'automatisme, i Wasili Kandinsky, que va desenvolupar un llenguatge basat en formes sumament corbades i orgàniques que evoquen un món microscòpic. No obstant, en el terreny escultòric fou Jean Arp el primer artista que utilitzà formes orgàniques en les seves obres.